Jope, ha estat molt emocionant. De veritat, Ha sigut tan maco. Tu has de creure això, en sèrio. Que veritat. Sí. Ha sigut molt maco. Sí, també ho penso. No, en sèrio. Tia, i el primer tema. Ai, ja, és que el primer tema és el més maco. Ja, sempre t'ha agradat molt aquesta Ja, cançó. és que és molt maco. A més, avui ha sonat superbé. Les birretes per aquí. Sí, Gràcies, Eva. Merci, Eva. No, s'ha anat amb l'Alba. M'ha dit que havia quedat amb ella. No, brindem. Podria haver dit alguna Va, brindem per la Júlia. Per l'estrella. Per la Júlia. Per el grup. Farà famosa. Grupis. Per les samarretes. Sí, per merchandising. Eurovisió. I jo seré, jo seré el teu mànager, Però un moment, tu no pots veure, no? Albert. Es que es No para. un niñito. Tu vas anar explicant les coses per ahí sempre? Uau, tranqui, que era una broma. Escolta, clar. Ja, Erika, tia, és que No, tu, podries com anar. el lies, que se'n va escapar, però ja tot estava bé. Com que et vas Que si t'estàs rient. La pregunta és per què li expliqueu coses a l'Erika. Exacte, no cal dir res, ja sabeu com soc. Clara, vinga, va, tranqui, era una broma. Vinga, va, us toco una cançoneta amb la guitarra. Què querés que ho toqui? No sé jo. Tu toques la guitarra? No, que va, que va. M'han dit que t'agrada molt el cine, no? Que heu fet Sí, nit de bastant. cine i cosetes. Sí, bastant. Podem fer alguna cosa algun dia? Vine un Com dimecres. vulguis, els dimecres ho fem. Vale. Portem ja 3 dies o així, no? 3 setmanes fent-ho. No, Vinga, va, Clara, per arreglar aquesta careta guapo, triste. no, el carrito no. Corta-la, porfi, que estem parlant. Ai, joder, vale. Tenim un temazo aquí per tocar-li a la Clara. Et m'ho passat. Sí. No? Que No, t'agrada? no toco això, jo. O sigui, tot el respecte, però no ho toco. No, que va. No. Com que una toca bé, doncs ja està. Però ha de ser una mica tabarra, no? Tot el dia allà amb la guitarreta, cançons. Llavors rotllo, però clar, tot el dia. Però és que tampoc coincidim tant, saps? Normalment No, en realitat no. ens compaginem bastant bé. Sí, tots matins uni i jo és quan toco més a casa perquè les tardes... Sí, és que bàsicament ens trobem a la nit, no? Que a la nit no es posa a tocar la guitarra, estem més Els veïns, tranquis. I què fa la Júlia a la nit? Que pregunta, no? Què ha de fer a la nit? Bueno, bàsicament mengem, no? Un pastel. Bé, Sí, està bé. poca broma, Pues Des està que bé. estarem a casa menys més. Que sí, que Ah, sí, vale. que cuina brutal. Sí? T'agrada cuinar? M'encanta, sí. Que guai. Ai, Molt, com es diu això? Mindfulness, no? Que narra. Macrobiòtica, vols dir, o què? No, mindfulness, com que estàs tallant, cuinant, que estàs present, no? No, da igual. després a místico. Erika, tu encara estàs parlant amb el... Encantada, Nico. Amb el noi de la festa, amb l'Hèctor. Clar. Molt bé, Sí tot que hem recordat. parlem. Clar, tio. Tot bé. I què? Bueno, de fet, es casen de segona Vale. manera. No, però molt bé, molt bé. Sí. La veritat és que sí. És Que guai. com, no sé, és com un príncep blau. Li regala flors. Que sí, que em Sí, li regala regala flors. flors. Ah, això és molt En sèrio? maco. Escolta, que Això ja és no molt existeixen, noi, que regalin flors. És molt maco. Home, sí que existeixen, tia. Però millor Però no vull dir- regales mai. Sí, que regalo Sí? algun cop. A de mi? regal. Sí, a mi em mola regalar plantes. Li vaig regalar un gerani, però perquè, sí, perquè crec que quan regales una planta, una flor, algo així com de la natura, és com que estàs regalant vida, saps? Com a algo de... Ai, que maco. Cap a bé, cap a maco, cap a... que s'expandeix. No sé. M'agrada. Los Que maco. místicos. Ens agrada l'Hèctor. Sí? Us Ens agrada agrada? l'Hèctor. Perfecte. Vinga, va. Bueno, t'ha d'agradar a tu, saps? En realitat, però jo què sé. Tot això que tenim... Què vols dir? Que la miris, que a ell li Tinc agrada. una cara de felicitat. A veure, Bueno, a veure. és que pollo. No, tio, és que portava un temps de sequia que això no era normal,